Benvinguts a Caminant per Catalunya. Avui començarem la nostra ruta a Olesa de Montserrat. Des del punt de sortida podem veure el campanar d'Esparreguera, fàcil de veure en tractar-se del segon campanar de parròquia més alt de Catalunya, amb 63 metres d'alçada. Olesa de Montserrat, com us imaginareu pel seu nom, està als peus de Montserrat, un símbol de Catalunya i un punt de pelegrinatge de molts creients. Avui comptem amb un gran grup de caminants, la majoria d'ells d'Olesa de Montserrat, disposats, doncs, a conèixer els paisatges rurals d'aquesta zona, on hi destaquen la barraca olesana de pedra seca i l'oli d'Olesa. Ens situem a la comarca del Baix Llobregat. El punt de sortida el trobem a Olesa de Montserrat. Sortirem des del portal de Sant Oliva i seguirem el camí de Can Llimona. Entrarem un moment a la vinya dels Duixans, on veurem una barraca de pedra seca molt característica de la zona. Passarem a tocar de Can Llimona i seguirem direcció al Coll d'Oriol, on hi ha les restes de la masia de Puigventós. Per un corriol ens desplaçarem cap al Pla del Fideuer i al Coll de les Espases, on hi ha un magnífic mirador. I tornarem cap al punt de sortida. Farem un recorregut d'11 quilòmetres. Necessitarem unes 4 hores. No té cap dificultat i superarem un desnivell de 450 metres. Ens situem al portal de Sant Oliva, on ja ens espera el nostre guia, en Joan Soler, veí de la població, geògraf i escriptor. Un amant de la natura que coneix aquest territori a la perfecció. Bé, doncs ens trobem aquí a Olesa de Montserrat, en concret davant del portal de Santa Oliva, i hem quedat aquí per fer una excursió, doncs, per el que és les muntanyes d'Olesa de Montserrat, passant per la masia de Puigventós. I al final la intenció és que descobrim entre tots, doncs, aquest entorn proper a Montserrat, que no és ben bé dins el massís, però és a la zona més perifèrica, a les afores, que té una riquesa patrimonial molt interessant i que en concret avui farem bastanta menció als paisatges agraris, al paisatge rural de la vila. I bé, comencem aquí al portal de Santa Oliva, un dels portals que hi ha hagut a Olesa de Montserrat i, de fet, l'últim que queda dempeus i que està dedicat a la patrona d'Olesa, a Santa Oliva de Palerm. I és un bon lloc, doncs, ja que parlarem del paisatge agrari i el paisatge rural, doncs, és un bon lloc per començar. I ens espera una excursió d'uns 10-11 quilòmetres, en el qual passarem pel Pla de Can Llimona, descobrirem la barraca olesana, que és una tipologia edificatòria d'arquitectura popular, una barraca de pedra seca, però que només la podem trobar aquí a Olesa de Montserrat. I llavors anirem pujant direcció al Bosc del Gavatx i la masia de Puigventós, en el qual, doncs, a mesura que anem caminant, doncs, anirem veient, doncs, també indicis, vestigis, doncs, d'aquesta vida pagesa al municipi. I després tornarem, doncs, pel Coll de les Espases, amb unes vistes panoràmiques i excepcionals també de la muntanya de Montserrat, i que segur que agradaran i que també, doncs, podrem anar explicant. Passem per aquest portal i capella de Sant Oliva, construït a finals del segle XVI. Està situat al nord del nucli antic, a l'inici dels carrers de Sant Oliva, Garraf i Creu Real. També cal afegir que des del 1621 la Diada de Sant Oliva se celebra el 10 de juny per assignació del bisbe de Barcelona, tot i que va ser el 1664 quan el papa Alexandre VII l'anomenà patrona de la vila. Les relíquies de la santa no arribaren fins 2 anys després. Aquestes ara es conserven a l'arxiu parroquial. La imatge actual és obra de l'escultor olesà Francesc Fàbregas, que la va fer l'any 1940, després que l'anterior fos cremada durant la Guerra Civil. Ara sí, ens posem en marxa i anem deixant enrere Olesa. Ja veieu que som una bona colla de diferents edats. Això demostra que és una ruta apta per tothom.
La sortida transcorre per aquesta zona que veieu a la pantalla. Anem seguint aquesta pista, ampla i de bon fer. Després d'uns metres deixarem la pista i trencarem el camí cap a l'esquerra. Entrem a la vinya de Duixans. És una propietat privada i, per tant, no s'hi pot accedir de forma lliure. Aquesta petita pujada ens portarà fins a una construcció que el nostre guia d'avui ens vol ensenyar. A Olesa es coneix com a vinya tot el terreny que sigui cultivable. En aquest enorme terreny podem veure les barraques de tipologia olesana, envoltada d'un paisatge únic. El que també fa especial aquest punt és el seu taló de fons, on s'alça la muntanya màgica de Catalunya, Montserrat. La barraca olesana és exclusiva d'aquesta regió. És una construcció simple de pedra seca amb embigat de troncs a dues aigües. Probablement un pagès anònim va descobrir aquesta manera senzilla de construir i ho va difondre entre els seus companys de camp, però aquesta només és una hipòtesi. Ens trobem davant d'una barraca de pedra seca. El que passa és que aquesta barraca de pedra seca, com podeu veure, és diferent. No és la típica que podem veure a molts llocs de Catalunya. Les que veiem a Catalunya principalment són de forma circular, però aquesta, en canvi, té una fesomia, no? una construcció diferent. Per què passa això? En els 10-15 anys que portem investigant sobre el municipi, sobre la zona agrícola d'Olesa de Montserrat, des del Centre Muntanyenc i de Recerques Olesà, hem elaborat diferents hipòtesis. Clar, Olesa sempre ha sigut un municipi en la història amb una tendència clarament agrícola i rural, sobretot vinculada al conreu de l'olivera. I clar, també, si això ho relacionem amb la geologia que hi ha a la zona, amb la tipus de roca que trobem, clar, estem a la falda de la serralada prelitoral catalana. I en aquesta zona en concret trobem pissarra. La pissarra que podem trobar al Pirineu, doncs també la trobem aquí. Per diferents processos tectònics, doncs aflora aquest material. Llavors, la pissarra és una roca que per fer cabanes de pedra seca, les clàssiques rodones, resulta bastant complex, perquè és una roca molt fràgil, molt laminar, que es trenca molt fàcilment. I clar, això suposava un problema. Llavors, pagesos d'Olesa de Montserrat, segur que, bueno, anar fent diferents proves, i també per prova-error, van veure o van trobar una solució arquitectònica molt més pràctica, combinant la geologia de la zona, en aquest cas pissarra, i també el conreu, en aquest cas l'olivera. Què van fer? Doncs sobretot oliveres velles, que ja no eren gaire productives, i també a causa de l'arribada de la vinya, que l'olivera va passar a un segon pla, clar, això doncs, va facilitar la idea o va fer doncs, que alguns pagesos construïssin, a causa de les característiques de la roca, doncs, murs de pedra seca, de pissarra, uns murs laterals i de fons, de roca pissarrosa, i llavors fessin un embigat en fusta d'olivera, i en concret de la varietat local, la varietat palomar, d'olivera palomar. I llavors van idear aquesta solució arquitectònica de murs de pedra seca de pissarra i un embigat de fusta d'olivera palomar. I com que la pissarra ja de per si és una roca laminar, doncs hi permetia a fer lloses, no? Doncs van fer com una capa de làmines de pissarra per poder desguassar i escopir l'aigua, i al damunt van cobrir amb terra i també doncs, facilitant que hi creixessin vegetació rupícola que acabés de lligar el sostre i la terra. I això doncs, va acabar resultant una tipologia d'arquitectura popular, de pedra seca, que podríem dir endèmica de la zona, de l'entorn d'Olesa de Montserrat, i que no es troba enlloc més.
I és una construcció doncs, que atreu investigadors dins del món de l'arquitectura, dins del món del paisatge i també doncs, de persones que es dediquen a la recerca de l'arquitectura popular i la pedra seca, sobretot per la seva singularitat. Tanmateix, l'edificació amb aquest estil arquitectònic del món rural és vulnerable a diversos factors, com el foc, principalment. De fet, es recorda l'incendi del 1994, que va fer molt de mal. Avui en dia, dempeus només en resten una vintena. Destruïdes pel foc, en podem comptar un mínim d'un centenar. Des d'aquí també podem gaudir d'unes vistes espectaculars de les vinyes d'Oliveres i, al fons, la Torre del Rellotge. Cal explicar que el campanar d'Olesa va ser cremat i enderrocat durant la Guerra Civil, juntament amb l'església. Avui en dia, la Torre del Rellotge, que podem veure al centre de la pantalla, és qui fa les funcions de campanar. Com us anàvem dient, el concepte de vinya engloba tot terreny que és cultivable. En aquestes hectàrees, concretament, trobem oliveres mil·lenàries, o quasi mil·lenàries. Després de sortir una mica de la ruta marcada, reprenem l'itinerari que tenim previst per fer en el programa d'avui. A pocs metres trobem un punt important, la Masia de Can Llimona. Masia de planta basilical, amb el cos central més elevat i coberta de dos vessants. Consta de planta baixa, pis i golfes. L'origen d'aquest mas es pot remuntar a l'època medieval. Envoltada pel bosc del Gavatx, se situa aquesta masia, la única d'Olesa de la qual es té constància que hi ha enteixinats concretament al menjador i en dues cambres del primer pis. Tornem a trencar el nostre camí, a l'esquerra. Ho fem en direcció a la masia de Puigventós, a uns 3 quilòmetres aproximadament. Es tracta de l'antic mas actualment enrunat i documentat des del 1386. A mesura que avancem per arribar a aquest objectiu, se'ns obren les vistes i ens permeten gaudir de panoràmiques com les que tenim ara mateix al davant. El Pla de Can Llimona. Agafem una mica més d'altitud i al fons de tot trobem la Colònia Sedó, una colònia textil ubicada a Esparreguera. En el seu moment de màxim esplendor hi treballaven fins a 2.000 persones. Podem observar la zona dels blaus d'Esparreguera. A Olesa també hi trobem les Ribes Blaves. Aquestes roques estan formades per la farina de falla o milonita, la qual es formà a partir de la trituració d'esquits de l'era primària. Gràcies a les condicions de metamorfisme, falla del Vallès Penedès, que va sotmetre aquests materials a una pressió i temperatura elevades. Per tant, presenta un interès científic, didàctic i paisatgístic. Déu-n'hi-do la pujada que anem fent i ja portem 3 quilòmetres. Ara decidim que és un bon moment per fer una parada per esmorzar. Amb les piles carregades ens posem en marxa de nou. Ara ja queden pocs metres per arribar a la part més alta de l'excursió d'avui. Encarem les darreres rampes que ens regalen vistes panoràmiques com aquesta, del municipi d'Olesa. Entre vinyes, com es diu aquí, els nostres caminants s'endinsen en la ruta que marcarà aquest caminant. Deixem a un costat la Creu de Saba, el terme d'Olesa i el punt més alt d'aquest municipi. Continuem seguint les indicacions, direcció a la masia de Puigventós. En aquesta petita vall que formen les muntanyes, al centre de la imatge trobem Sant Benet de Montserrat, un monestir de monges benedictines. Si mirem a baix i camuflat entre les roques, trobarem l'ermita de Sant Salvador de les Espases, una capella situada a la part d'un penya-segat completament aïllat. Entre pujada i pujada, trobem aquestes petites construccions, cabanes com les que hem trobat al principi i que són testimoni agrícola del passat, malgrat que ja no en tenen el mateix ús. De fet, encara anem trobant restes de pissarra. Aquesta roca és la que predomina al municipi i que ens serveix per explicar
i contextualitzar la construcció de la barraca olesana de pedra seca, en el qual doncs, en el municipi hi ha una gran extensió a superfície de l'aflorament de pissarra, que és aquesta roca que podem veure, una roca metamòrfica, molt fràgil, que es trenca molt fàcilment, com podem veure, i que bé, això doncs, va condicionar la manera de construir aquestes construccions d'arquitectura popular a Olesa de Montserrat. I ara d'aquí a poc ja deixarem la pissarra i anirem al sector més septentrional del municipi, que trobarem calcàries i gresos. Però simplement doncs, explicar-vos aquesta roca metamòrfica, molt foliar, molt trencadissa, que tenim aquí i que apareix sobretot per l'aflorament de la serralada prelitoral catalana. Arribem al Mas de Puigventós. S'han trobat restes que situen el mas cap a l'any 1386 i que s'anomenava Coll d'Oriol. La masia es troba molt propera en aquest coll. Va tenir els seus millors anys durant el segle XVI. El 1950 va ser abandonada i es va ensorrar a mitjans dels 70. Deixem les pistes i enfilem aquest corriol que enllaça el Coll d'Oriol amb el Pla del Fideuer. Cal fer una mica més de pujada i ara per una zona rocosa. No té cap dificultat, però cal anar amb compte de no caure. A més, som molta colla i ens ho prenem en calma. Ara sí que les vistes ja són espectaculars, amb la muntanya de Montserrat dominant el paisatge. És difícil pensar que abans tot aquest territori era ple de vinyes i oliveres. Tota la panoràmica que tenim aquí, que en primer terme, que són les muntanyes d'Olesa de Montserrat, avui dia, sobretot, hi apreciem i veiem bosc, zones boscoses. Però ens ha de quedar clar que fins a les parts més altes de la muntanya, de les carenes, un segle i mig enrere, estava conreat doncs, d'olivera i vinya. De fet, en deien boscos d'olivera. Ara, per això, a causa de l'abandonament dels conreus, doncs, trobem bosc. També és una zona molt castigada pels incendis forestals, sobretot l'incendi del 94. Això per un costat. Per l'altre, comentar que des de la zona septentrional del terme municipal que ens trobem, a l'entorn de Puigventós, és una zona molt atractiva perquè fa les panoràmiques i el paisatge. Tota la visual que podem obtenir d'aquí, no? Com també és un dels pocs llocs que podem veure en el massís de Montserrat, el monestir, de tot el seu voltant. I és una zona que és poc coneguda, perquè la muntanya de Montserrat atreu molta gent, el propi massís, que s'ha de dir que és molt interessant el massís de Montserrat i tot el patrimoni que conté. Però tot el que és a les afores i al voltant és poc conegut i també a vegades poc valorat. I la riquesa és enorme. La riquesa tant de patrimoni natural com cultural és molt, molt rica i variada. Olesa de Montserrat, Esparreguera, Collbató, Castellbell del Vilar, Monistrol... Amb això vull acabar dient que als peus de la muntanya de Montserrat hi ha tota una zona per descobrir i que realment no deixarà ningú indiferent. Aprofitem per donar un cop d'ull i comprovar com en aquest punt els nostres caminants estan repartits per comarques diferents, com ells comenten, tan a prop i tan lluny alhora. En primer terme, l'Eudald encara està a Olesa de Montserrat i en Joan ha entrat al terme de Vacarisses, que a més coincideix amb el canvi de comarca, del Baix Llobregat amb el Vallès Occidental. Als veïns de la zona, però, els agrada parlar del Montserratí, una hipotètica comarca que alguns municipis volen impulsar al nord del Baix Llobregat. Continuem amb una vista privilegiada del monestir de Montserrat i de Sant Salvador de les Espases. I al fons, la zona de Sant Llorenç del Munt i l'Obac, amb el castell Sapera al fons de tot. Travessem el Pla del Fideuer, un coll de muntanya situat entre Puigventós, el Puig Cendrós i les Roques de la Frau. Els caminants continuem sota aquesta jornada assolellada i ho fem amb uns 100 cims al davant, el Puig Cendrós. Tot, o gairebé tot, envoltat de margeres de pedra seca molt característiques de la zona.
recuperem una pista de molt bon fer per tornar a agafar un bon ritme i encarar el tram final de la sortida. Entremig d'una zona boscosa i plena de pins, trobem les restes d'una altra barraca olesana de pedra seca. Un lloc on en principi no hi encaixa que hi hagués una barraca, però que corrobora que hi havia hagut una vinya. Ens apropem al Coll de les Espases. És un coll de muntanya a 391 metres situat al terme d'Olesa entre les agulles del Patintó i el Puig Cendrós. Aquest mirador fa referència al seu topònim per les espases de foc llegendàries que van caure entorn de l'ermita castellera de Sant Salvador de les Espases. És un autèntic balcó de Montserrat. Ens trobem damunt d'aquesta plataforma, que és la part final del mirador d'Olesa de Montserrat. Què vull dir? Que els 7 municipis que es troben a la part més nord de la comarca del Baix Llobregat han impulsat un projecte turístic, que són els 7 balcons de Montserrat, i aquest n'és un. En el cas d'Olesa, és un mirador que és un itinerari interpretatiu que culmina aquí. I aquí podem veure una panoràmica excepcional i fabulosa de la serralada prelitoral catalana i també de la muntanya de Montserrat. I també és dels pocs llocs en el qual podem veure aquesta visual tan bonica del monestir de Montserrat. I també dels pocs llocs del voltant del massís en el qual es pot veure el monestir. I també podem veure com treu el cap Sant Salvador de les Espases, també podem veure el monestir de Sant Benet de Montserrat, i també podem veure altres detalls, altres agulles de la muntanya de Montserrat i també a l'esquerra el poble de Collbató. Veiem fins i tot les agulles del Patintó. En la imatge, exactament al mateix punt, però en anys diferents, una comparativa evident dels efectes del foc a la natura. Encarem ja el camí de tornada. Ens queda poc per arribar al final d'aquest programa i ho fem acompanyats del riu Llobregat i la seva forma de ziga-zaga. Val a dir que hem fet una bona caminada i ara ja les forces comencen a fluixar. Encara sort que la tornada fa baixada i facilita i agilitza el nostre camí. Envoltats de natura i de balconades espectaculars que s'obren en alguns punts de la ruta, aprofitem per gaudir de cada un dels punts d'aquest programa. Plans generals on la muntanya de Montserrat regna i s'alça per sobre del Llobregat, però també del balneari de la Puda, l'establiment situat a la mateixa riba del Llobregat, on des del segle XVIII, arran d'un terratrèmol, brollaven aigües sulfuroses. Va ser un punt d'allotjament i visita de milers de persones. És el moment d'anar tancant la paradeta quan ja falta poc per tornar cap a Olesa de Montserrat. Una ruta que ens ha mostrat les moltes possibilitats de sortides per aquesta zona. Aquesta proposta permet conèixer doncs, tots aquests entorns desconeguts que envolten la muntanya de Montserrat. I Olesa, per exemple, és un d'aquests municipis que ofereix aquesta possibilitat, descobrir tota aquesta varietat de patrimoni que tenim a la regió. I això també em permet dir, doncs, des d'Olesa de Montserrat, hi ha moltes propostes d'activitats guiades per conèixer el municipi i l'entorn, des d'entitats locals, però també des del mateix Ajuntament d'Olesa, i que fàcilment doncs, es poden trobar totes aquestes ofertes d'excursions pel municipi. Acabem d'arribar fins als cotxes. Ho fem, com sempre, amb la millor companyia possible, els nostres caminants i vosaltres que des de casa tampoc us heu volgut perdre aquest itinerari fantàstic per Olesa i el seu entorn. Ens acomiadem, però ho fem fins molt aviat i serà, com sempre, tot caminant per Catalunya.